Bye.
Som una família molt benvinguda nosaltres. Cadascú fa allò que sap fer i visca la gresca. Sortirem al sol cap a ponent. Mestre, dic, que és veritat això que diu? Què ens crida? Qui parla? Potser és un captur. Que no veieu que sóc una persona de cap dia? Sóc en Pere Pistola. Jo duc el mateix camí que vosaltres, el camí del sol cap a ponent, cap a les muntanyes blaves. Em voleu per company de camí? Si us sorgeix algun perill, jo... Et tinc de coratge amb un cercle de pistoles. Coratge no...
les tropes d'aquest barcant valen més que tu, Bussol. En Pere plora, quin dol, els ulls que juga amb una fulla de cop.